aquest llibre, que es diu Pokémon. Els Pokémons poden evolucionar. I poden fer... hi ha alguns que poden tirar aigua. Y algunos son de tipo veneno. Verí. Verí. ¿Son verinosos? Ja està? Molt bé, un fort aplaudiment. Adeu. Algú té una pregunta? ¿Alguna pregunta? Adeu. Ens explica algo sobre on estan els Pokémons, on viuen... Sí. Què? Què explica on viuen? Al seu món? Al nostre no? Laura, Quina és la teva part preferida? aquesta, Per què? perquè explica com és aquest Pokémon. I com és aquest Pokémon? Tipo pedra. Ella, Quin és el teu Pokémon preferit? el Charmander. Un fort aplaudiment, molt bé. Bon dia, libèl·lules. Bon dia, Lilan. Avui us porto un conte en castellà que es diu Los animales del mar. Aquest llibre explica els animals que on viuen al mar. Els dofins, les sirenites, els peixos, el pop, l'estrella de mar, el pop que es lanzatinta, un barc, Un vaixell, un vaixell, un tiburó, un tauró, un martillo, tauró martell, tauro martell, el tauro blanc, uns tesoros, es troben tresors, es troben tresors, les gaviotes, les gavines, les gavines, els peixos, el peix espada, la medusa, un fort aplaudiment. Algú té una pregunta? Algú té una pregunta? Quin és el teu animal? Ai, no. Quina és la teva pàgina preferida del llibre? Per què? Perquè té un tauró. Perquè surt un tauró. T'agraden els taurons? Sí. Ella? Quin animal és el teu preferit? El tauró. Del llibre. Ja està? Molt bé, un fort aplaudiment.
Molt bé. Kèlia, i avui us vinc a explicar un conte que es diu Ana Cadabra. Aquest llibre va fer un espectacle sobre el passat d'una bruixa i la colla de l'Anna Cadabra. Va al passat i descobreixen la veritat. Ja està. Oh, És ¿alguna pregunta, algú? Sí. Jo? Com soc la meva persona? Què te'n recordes, Elia? Anar a un museu que fa temps que estava tancat. Entraven a dintre del... No, era una biblioteca, no sé què era. I veien que no hi havia com pocions i com coses velles. I veuen un llibre, obren la tapa per guardar el llibre i doncs tot la biblioteca és es desordena i apareix una bruixa. I la bruixa es diu... La bruixa els hi va fer un conjur i van aparèixer, es tenien que donar les mans i doncs van arribar i se van ficar aquesta disfressa i perquè semblessin que siguessin d'aquell poble, perquè no els descobreixin que siguessin unes bruixots. Aquest era el poble de Montville quan fa molt temps. I havien vist com la seva profe de l'escola, però no era ella. S'assemblava tant que no sabien si era ella o no era. Era un lloc que espantava a tot el poble, però els del poble no sabien que el lloc era de l'Obelia. Doncs els hi va pillar un nen que ajudava a l'Obelia i que van sentir que el llop era de l'Obelia. Com no tenien espai per dormir, es van ficar tots apilotats al llit de l'Obelia i l'Obelia va dormir amb el seu llop. Doncs l'Obelia, quan va sortir de casa, tot el poble estava davant de la seva casa perquè pensaven que el llop no era de l'Obelia, però vivia aquí, però no sabien de qui era. Conte acabat. Conte? Comptat. Un aplaudiment? Bé. L'elefant s'agranxa al balancí, però el balancí no es mou. L'elefant és tan pesat, arriba el pingüí.
el balancí puja al balancí, pero el balancí no es mou. El pingüí y el elefante, el pingüí están lliures. El elefante están pesats. Arriba el mico. Bongui salta sobre el balancí, pero el balancí no es mou. El pingüí y el mico son tan lliures y l'elefant és tan pesat. Arriba l'avestruz. Uy. Sans salta a la balancí, pero el balancí no es mou. El pingüí, el mico y l'avestruz son tan lliures y l'elefant és tan pesat. Arriba el cocodril. Però té presa. Uf, quina sort! Arriba la girafa. Plam! Puja al balancí, però el balancí no es mou. El pingüí, el mico y la girafa son tan lliures y l'elefant és tan pesat. Arriba l'hipopòtam. Pataplum. Fa un, dos i cau sobre el balancí, però per fi el balancí s'ha mogut, però no és salt ni baixa ni puja. Arriba el nen. Pararà. Toca al trompeta. Què? Quin sortirà? Oh, no! Visca arrasi el balancí es mou. Puja, baixa, puja, baixa, puja, baixa. Algú li vol fer alguna pregunta? No? Bon dia, libèl·lules. Bon dia, Casey. Avui us explicaré un conte que es titula El Club de la Unidos
para siempre. Ens ensenyes la coberta, Casey? Aquest llibre va d'una noia que es diu Ella, que va a l'institut i té unes amigues que es diuen Maggie, també es diu Lulu i Sara i Tania. I també hi ha un noi i doncs ella va conèixer aquell noi i el noi va començar a fer una cançó. I el noi es deia Mati. I doncs Mati i ella es van anar al McDonald's i la seva mare de Mati li va dir a la Ella que no t'agraden les patates i ella va dir que si li havien agradat. Doncs ella se'n va anar a Miami i li va dir a les seves amigues que s'aniria a viatjar a Miami amb Mati. Les seves amigues es preocupaven molt per ella i van voler parlar amb ella. Li van dir que com li anava per Miami i que anava una d'elles que ja començava a fer l'escola i doncs ella es va tornar al seu país i va ser cantadora. Cantant. I va començar a cantar. I les seves amigues estaven allà. I ella, quan va tornar a casa, tenia molt mal de cap perquè no podia recordar el que volia. Doncs no us explicaré tot perquè és molt llarg. Un fort aplaudiment, molt bé. Molt Teniu bé. alguna pregunta? Dylan? Quina és la teva pàgina preferida? Per què? Perquè quan ella es troba amb Mati, es comencen a estar tot el dia junts i jugant tot el dia. Ona? No. Elia? Quin és el teu personatge preferit? Ella. Molt bé, un fort aplaudiment. Ho has fet molt bé, carinyo. dia, Libèl·lules. Bon dia, Laura! Avui us vaig a presentar aquest llibre, un escenari, que es diu La Caperucita Vermella. Aquest llibre es tracta d'una noia que vol donar-li menjar a la seva àvia. Llavors la seva mare li va dir que li doni aquesta cesta a la Cistell. al cistell a l'àvia. Llavors va caminar per el bosc i va trobar-se un llop. I el llop li va dir, on vas? Després, el llop, quan va veure la Caperucita Vermella que anava a la casa de la seva àvia, amb el cistell, el llop va decidir anar en un camí que sigui més curt. I després, el llop, quan va alcançar a anar a la casa de la seva àvia, a la de la Caperucita Vermella, la va menjar. Després, quan la Caperucita Vermella va veure a la ventana A la finestra. a la finestra de l'habitació, va veure l'àvia. Llavors va decidir entrar a la casa. Quan va entrar a la casa, després va veure
l'àvia, que era el llop. Després va dir, són per 15 orelles són per escoltar-te millor. Després va dir 15 ulls i el llop va contestar són per veure millor. Llavors, quan va ser l'última paraula de la Caputxeta Vermella, i la paraula era quines dents són per menjar-te millor en una cara, i la Caputxeta Vermella estava molt assustada. Espantada. Després, quan la Caputxeta Vermella va fer un crit molt gran, va vindre un caçador. Després, la Caputxeta Vermella li va dir al caçador que es podia quedar a casa a esmorzar. Llavors, va salvar a l'àvia de la Caputxeta Vermella. I conte acabat, conte explicat. Si teniu preguntes, me les podeu dir. Jo no. Ningú té una pregunta? No, yo no tengo ninguna Elia, per què vas triar aquest llibre? perquè aquest llibre el tenia des que tenia 3 anys. Sílvia. Quina és la teva part preferida del llibre? La meva part preferida és quan li va dir adéu a la seva mare. No? No t'he escoltat? Quan li va dir adéu. Li va dir... Adéu a la seva mare. Molt bé, un fort aplaudiment. Bon dia, libèl·lules. Bon dia, Leo. Avui explicaré el llibre de La pêche au clair de lune. Aquest conte va de que hi ha un animal que surt al llibre i té que anar a buscar menjar a la seva mare. Doncs es va al bosc i li diu a un company, un amic seu, on estan les fruites del bosc. Doncs el company li diu que no ho sap i que li anés a preguntar a un altre amic. Doncs li diu a un altre amic que on estan les fruites del bosc. Però ell no ho sabia, doncs li va dir que pregunti a un altre amic seu. Doncs va trobar un altre amic seu, però que tampoc sabia on estaven les fruites del bosc. I es va mirar al reflexe de l'aigua i va dir on estaran les fruites del bosc. Doncs va sortir una altra vegada i van començar a buscar les fruites del bosc. I tots van anar a trobar les fruites del bosc. Però al final no les va trobar i li va acompanyar la seva mare. Conte acabat, conte explicat. Si voleu saber com va, el teniu que llegir. Algú li vol fer alguna pregunta? No. Està xulo, Molt bé, Leo. Bon dia, libèl·lules. Bon dia, Liam. Avui us he Us he portat el meu llibre que es diu Leo Tube. Ens ensenyes la coberta del llibre? Ja ho sabia. De que la família Tube
fa una excursió a la muntanya i estan molt emocionats. I llavors el pare que porta el bebè està molt cansat i llavors diu: chicos, aquí és quan el pare es cansa molt i s'enfada. Aquí la mare li ensenya un menjar que li agrada molt i es posa molt feliç. Llavors, la mare li dona una croqueta al germà mitjà i el germà petit, que es diu Bruno, la vol perquè té superpoderes. I llavors, amb els seus rajos dels ulls, li quita el menjar... Li treu. Li treu el menjar al Leo. I després el germà s'enfada perquè li ha tret el seu menjar i llavors el germà li dona la culpa al germà petit i tots acaben bruts. I després cau una tormenta i el germà, com no s'ha donat compte de la tormenta, però li dona igual i es va perquè està enfadat amb el germà petit. I llavors troba una pedra que la coneix i l'agafa. I llavors li criden, però la mare però el germà no li sent a la mare. Llavors la mare diu: crida'l tu, que a veure si t'escolta. Però què és el que passa aquí que és més important de tot? Quan tota la família menys el menjar desapareix. Això és el més important. I què fan per trobar el menjar? La família o el menjar? La família. Pues llavors Leo Tube coneix a un científic que li pot ajudar i com té una pulsera que li pot trucar, el truca. Molt bé. I després no li respon i es dorm. Molt bé, un fort aplaudiment. Vinga, preguntes. Elia, Quin és el teu personatge preferit del llibre? el Leo. Brian, Quina pàgina és tu preferida? aquesta quan el germà petit li treu el menjar al germà mitjà. Leo, Com es titula el llibre? titula Leo tuve la maldición del mediano. Molt bé, un fort aplaudiment. Bon dia, libèl·lules. Bon dia, Ona. Avui us explicaré
conte és un conte que aquest unicorn no vol anar a dormir. I llavors el seu pare li diu 10 minuts i a dormir, però ell no li fa cas. I llavors segueix jugant i li diu 9 minuts i a dormir, petit unicorn. Va saltant, ballant, però ell no li fa cas. 8 minuts i a dormir. Llavors aquí passa per aquí i despertant a tota la gent. 7 minuts i a dormir. Aquí s'allunya i llavors aquesta pàgina veu unes petjades i les segueix i arriba aquí. I aquí m'agrada una part que diu em pregunto si els trolls mengen croissants. Llavors diu 6 minuts i a dormir i quan es pot escapar del troll veu un drac treure les seves llames i veu una estrella i la segueix, però al seguir-la es perd i li diu 5 minuts i a dormir. Llavors aquí es perd i li diu el pare si t'allunyes et perdràs. Llavors li entra un art de Sant Martí perquè els unicorns quan estan perduts sempre el troben el seu. 4 minuts i a dormir. Llavors passa per l'art, li diu 3 minuts i llavors quan li diu 2 minuts i a dormir, ell diu que ja és l'hora de tornar-se cap a casa seva, llavors passa i torna a casa seva i llavors quan el pare diu 1 minut veu que ja està somiant amb les coses que farà demà. I conte explicat, conte acabat. Algú li vol fer alguna pregunta? No. No? Per què has escollit aquest llibre?